Soc la Sílvia Simón, soc professora del Departament de Química d'aquí a la Universitat de Girona. Soc investigadora de l'Institut de Química Computacional i Catàlisi i, a més, dirigeixo la Càtedra de Cultura Científica i Comunicació Digital. A veure, jo, quan devia tenir 14 o 15 anys, ja tenia, vulgués o no, m'agradava molt i molt la física i les matemàtiques, no la química. Però vaig arribar a COU, tenia una professora, ho haig de dir-ho, l'Emma Masó de Santa Coloma, que va fer que m'entusiasmés molt la química. Però quina química? La química més teòrica. Què faig a la Universitat de Girona? Doncs faig de professora de química, cursos de primer, de segon, però també investigo. Investigo a l'Institut de Química Computacional. Soc química computacional. I què fa un químic computacional? Doncs un químic computacional, jo sempre explico una mica que és que són com els homes del temps, però de la química. El que fem és predir si una reacció tindrà lloc o no. I per predir aquesta reacció fem servir ordinadors que, bueno, el que fan és resoldre equacions realment més o menys complicades. Una de les coses que fem nosaltres, per exemple, és explicar conceptes molt abstractes, com seria la química quàntica, que de fet és la base de tot el que faig jo a la recerca. Vale? Aquí tenim dos generadors de cartes. Vale? Aquest és un generador clàssic i aquest és un generador quàntic. En aquest generador hi ha la mateixa quantitat de cartes vermelles que negres. Una carta és una baralla de pòquer. Per tant, jo te demanaré, sisplau, que agafis una carta d'aquestes i no la miris, la poses sobre la taula. I ara recorda que això és un generador de cartes clàssiques, normal i corrent. Per tant, digui quin color és aquesta carta. Negra, potser negra. Sí, podria ser negre o podria ser vermella. Tens un 50% de possibilitats, si en aquest cas... Bueno, negre, molt bé, vale? Perfecte. Ara anem per l'altre generador. Aquest és un generador mecanoquàntic, per tant vol dir que el que genera són cartes quàntiques. Hi ha també el mateix nombre de cartes vermelles que negres. Agafa-ne una. No la miris tampoc. Vale? Molt bé, aquesta carta és quàntica, a diferència d'aquesta. De quin color és aquesta carta? Vermella. Doncs aquí està la gran diferència entre clàssica i quàntica. Aquesta carta és vermella i negra alhora. És la superposició de dos colors. Fins que no hi ha algú que detecti el color, és vermell i negre. En el moment que jo la giro, el meu ull detecta color i esdevé de color vermella. Aquesta és la gran diferència entre el que seria la mecànica quàntica i la mecànica clàssica. Val? I aquest tipus de conceptes és una mica el que fem nosaltres en el nostre grup de recerca.